Bon dia, i d'hores d'ara estan circulant les freqüències habituals de tren, però amb prop de 10 minuts de retard perquè es continua circulant amb els trens dièsel de substitució. L'avaria elèctrica s'ha produït d'haver les 7:30 del matí i ha arribat a provocar retards de prop d'una hora. Serveis Ferroviaris de Mallorca ha hagut de substituir els trens elèctrics per tren dièsel entre l'estació intermodal i l'estació de Santa Maria, que s'ha habilitat com a nova estació de transbord. Precisament els problemes més greus els han patit els usuaris que, per exemple, partien de Manacor, de ben de matí, han hagut d'esperar prop de 50 minuts al seu tren i després, quan han arribat al transbord de Santa Maria, s'han trobat que han sortit del vehicle elèctric, han passat al vehicle dièsel, que era més petit i que no hi cabia tothom, i han hagut de quedar a l'estació de Santa Maria a l'espera d'un nou tren. Nervis entre aquests passatgers que miraven de pujar els trens dièsel que els esperaven a l'estació de Santa Maria. Abans havien partit amb gairebé una hora de retard de Manacor i havien fet el de transbord a Sineu. Al final, prop d'un centenar ha quedat en terra, alguns perquè no hi cabien i d'altres perquè consideraven que viatjar en aquestes condicions era impossible. No se puede, es imposible. Vamos con el niño chiquito y tenemos hora a las 11, son espaces. Mentrestant, a l'estació de Consell també es vivia un principi de jornada complicat. I el tren que estava aquí se'n molt va i mos torna a deixar l'altre dia. La majoria dels que es trobaven en aquesta andana anaven en direcció Palma per fer feina. Aquí els trens dièsel també arribaven tard i massa plens. Hem arribat aquí, mos han aturat aquí i 45-50 minuts m'han dit que no hi havia corrent, que esperassin que enviarien un tren dièsel des de Manacor o des de la Pobla. I que esperàssim que m'ho recollis. Però clar, arribat ara, duia dos vagons, venia ple des d'allà. Les trucades per avisar del retard se repetien, mentre que molts optaven per abandonar l'estació i agafar un vehicle. Pues ara em vaig en cotxe, he demanat a aquesta gent també si tenien cotxe per acompanyar més gent, per no anar tota sola, per tothom ja el venen a cercar, i arribaré tard i vaig en cotxe. A Palma, el responsable dels serveis ferroviaris explicava que la solució per poder desplaçar els passatgers ha estat posar en marxa els trens dièsel. També deia que l'aturada dels vagons elèctrics al mig de la via ha complicat els intents de restablir la normalitat. El que hem fet ha estat treure unitat dièsel per intentar pal·liar aquesta situació. El que passa és que té certa dificultat perquè els trens estan aturats a les respectives estacions i això ens implica greus problemes d'operativitat. El que també s'ha fet a l'estació intermodal és obrir tots els torns perquè els viatgers poguessin entrar i sortir amb més fluïdesa. A hores d'ara, els tècnics de serveis ferroviaris de Mallorca continuen fent feina per adobar aquesta avaria elèctrica. Han recorregut pràcticament pam a pam la part afectada i en aquest moment s'ha recuperat part del servei elèctric. Ara mateix hi ha un comboi de prova fent el recorregut, però això sí, sense passatgers, fins que no s'estengui la seguretat que es pot tornar a circular. Una avaria en el tren situat entre les estacions de Marratxí i Festival Park. Aquesta ha estat la causa de la baixada de tensió que s'ha registrat a la subestació de Son Costa a primera hora del matí. La conseqüència immediata ha estat l'aturada dels 6 convois elèctrics que operen a Mallorca. L'aturada s'ha produït a les 7:30 del matí. A aquesta hora l'única línia que funcionava és la que connecta el centre a l'universitat. A Son Costa, els tècnics feien feina per tractar de solucionar l'avaria. Paral·lelament, hi havia operaris que tractaven de localitzar el punt concret on s'havia originat el problema. Els serveis ferroviaris de Mallorca han esclarit que aquest incident no té cap relació amb altres avaries registrades aquest estiu. D'electricitat, aquesta és la primera que hem tingut per causes imputables a serveis ferroviaris de Mallorca. Altres vegades sí que van tenir caigudes de tensió, però eren caigudes de tensió que venien de fora, és a dir, de subministrador de corrent, no per qüestions de serveis ferroviaris. El que han fet els serveis ferroviaris és distingir tres sectors. El que connecta Palma amb Santa Maria està sent cobert per tres trens dièsel. El que connecta Santa Maria i Enllaç, on ja s'ha restituït el tren elèctric, i el sector entre Enllaç i Sa Pobla i Manacor, on operen tres convois dièsel. Els tècnics ens acaben de confirmar que l'origen de l'avaria estaria dins la pròpia subestació de Son Costa. Serveis Ferroviaris de Mallorca demana disculpes a tots els usuaris i recorda que ara mateix s'està circulant a les freqüències habituals, però amb aquest 10 minuts de retard.